Quina diferència hi ha entre fluorescència i fosforescència? Les persones que es van animar a pujar al Mobile App ho van descobrir a base de petits experiments i senzilles explicacions. Hágase la luz és un dels tallers que el Mobile App ens proposava per conèixer la diferència entre aquests dos conceptes i també fer una petita explicació relacionada amb la llum natural i artificial. Però aquesta no és l'única proposta del Mobile App. També ens animaven a provar aquests altres experiments. Tenemos dos tipos de talleres. Uno sería la diferencia entre fluorescencia y fosforescencia, y otro sería mirar a través de una lupa binoculares distintas muestras que van trayendo ellos. Y luego para los mayores sería las diferencias de las diferentes formas de hacer luz y luego también pues extraer su propio ADN y llevárselo a su casa. I és que els adults no han quedat exclosos d'endinsar-se a la ciència. Aquest projecte del CSIC, el FECIT i la Fundació Pedrosa també els ha tingut molt en compte. Els més grans van poder participar en tallers com el dedicat a l'extracció d'ADN. Los niños hacen un enjuague bucal durante 30 segundos para que las células que están en el interior de la boca se desprendan y vayan al vaso. Y luego una serie de productos caseros que pueden encontrar en cualquier hogar pueden extraer su propio ADN. Y es echando sal, detergente y alcohol. Y luego esto lo cogerían y se lo llevarían a casa. Aquest camió arriba des de Figueres i viatja per tot Espanya incentivant la ciència tant als més petits com als més grans. Després de visitar Cardedeu, el Mobile App marxa cap a Osca a seguir amb la seva difusió dels experiments més curiosos. Calor y brillo, es decir, se vuelve incandescente. Esto que tengo aquí vendría a ser una versión casera para explicar un poco el funcionamiento de esas bombillas. Tengo mi fuente de energía.